Hola, soc Maria Cervera, gestora cultural i agent d'igualtat, i el meu propòsit és, a través de la formació, ajudar a les famílies a aprendre a educar en igualtat i a fer les seues famílies verdaderament corresponsables. A més, també faig divulgació a través del meu web, mariacerverafem.com, on te pots subscriure a la carta feminista que envie els divendres i al meu podcast Feminismo para el día a día. Saps que les dones ocupem més del 75% del nostre temps en les tasques domèstiques i de cures, més que els homes? Bueno, pues en la xerrada La família com un equip corresponsable, pues el que farem serà aprendre a convertir les famílies en equips verdaderament corresponsables a través de recursos molt senzillets i un joc de cartes per a fer el repartiment de les tasques en la família, per a fer també partíceps a les criatures i als més peques. Segur que estàs d'acord en la importància d'educar en igualtat. Bueno, pues en la xerrada de coeducació i igualtat de gènere, el que anem a fer és entendre com el sexisme el transmetem de forma inconscient, veure el sexisme que n'hi ha en els joguets i aprendre com educar en igualtat a les nostres famílies a través de llibres, de contes, de pel·lícules i poder fer arribar als nostres fills i filles aquest valor de la igualtat entre homes i dones. La literatura infantil i juvenil és una peça fonamental en l'educació en igualtat. I el que fem en el taller d'itineraris de literatura en igualtat és precisament això, fer un recorregut a través de contes i de llibres de literatura infantil i juvenil per a ensenyar la igualtat entre homes i dones, per a desmuntar els estereotips de gènere, per a trobar altres formes de ser xiquets i xiques sense rols ni estereotips de gènere, sempre a través de la literatura de contes específics, triats específicament per a xiquets i xiquetes de les edats de primària i secundària.